El camp d'esports d'Avià presentava una bona imatge, cal destacar la presència nombrosa d'afeccionats del Sallent que van animar el seu equip. Les primeres jugades del partit van ser sense gaire perill en una banda i l'altra. Cal destacar aquesta rematada de cap que surt fora per poc. Al minut 7, una falta va significar el primer gol dels del Bages, obra de Joel Moreno. El porter local no pot agafar la pilota i la deixa als peus del davanter, que la introdueix a l'interior de la porteria. El sol baix d'aquell moment va jugar una mala passada al porter local. En aquesta bona jugada de l'Avià, el davanter aconsegueix xutar a porteria, però l'atura el porter del Sallent. El córner i el posterior cop de cap també és aturat acrobàticament pel porter en una brillant intervenció. Nova jugada visitant i penal a favor, molt protestat pels locals. A la repetició es pot veure que el jugador del Sallent ja està caient abans de notar el contacte amb el porter. El penal és llançat per Gerard Pinyot i posa el 0-2 al marcador al minut 27. El partit continua amb un equip local que busca crear ocasions sense sort. Les faltes i el joc aturat no ajuden. En aquesta jugada l'àrbitre no xiula res, la següent tampoc. Els locals fan canvis per buscar profunditat, però les rematades no arriben. En aquest contraatac l'àrbitre veu una empenta al davanter del Sallent. La falta, molt protestada pels locals, es llença a la frontal de l'àrea sense conseqüències. Una vegada acabada la primera part, mostra aquesta targeta a Pinyot per protestar. Segona part i ocasió per l'Avià. La pilota és rebutjada pel porter visitant. El Sallent cau en el fora de joc en diverses ocasions. Aquesta jugada dels locals no troba rematador. Aquí l'àrbitre no veu falta i en la posterior jugada el fora de joc no surt bé i el davanter del Sallent fa el tercer, obra de Gerard Pinyot, al minut 56, que es desfà del porter amb facilitat. L'arbitratge de centre l'Avià i les protestes duen targetes. Tot seguit, dos xuts locals i gol anul·lat per fora de joc. Nova targeta per l'Avià i en la següent jugada, gol local, obra de Pau Vázquez, al minut 75. A la repetició, brillant jugada local que finalitza amb gol. A la represa, fora de joc clar del Sallent, tot i les protestes visitants. Els locals intentant arribar a porteria tocant la pilota i trenant jugades i els visitants, amb passades llargues, es planten davant del porter sense poder superar-lo. El sol, que a la primera part va molestar molt el porter local, també juga en contra del porter visitant en aquesta jugada, que representa el 2-3. Gerai Ruiz xuta pràcticament des de mig del camp i fica la pilota dins de la porteria. Era el minut 89 del partit. Sense dubte és un dels gols de la jornada. Queden pocs minuts ja i els locals es volquen a la porteria contrària, però sense sort, i es xiula al final del partit. Aplaudiments de l'afecció local i picabaralla, sense conseqüències entre alguns jugadors. Al final, la classificació de tercera catalana, grup 7, està encapçalada per l'Anguera B amb 64 punts. L'Avià és segon amb 58 i el Cardona és tercer amb 57. Encara falten 9 partits per cloure la Lliga i tot està per decidir.